Clam en les escoles oficials d'idiomes valencianes contra les retallades del Consell. La protesta més nombrosa ha tingut lloc a València davant la Conselleria d'Educació, però no ha sigut l'única. Imatges semblants s'han pogut veure a Castelló i també davant d'aquesta EOI d'Alacant. Suposa una davallada de la qualitat educativa en les EOIs, que és un sector que s'hauria de mimar i potenciar, i amb aquestes mesures la Conselleria el que està fent és tot el contrari, és eliminar grups, suprimir oferta i aleshores perjudica brutalment a molt d'alumnat, a la qualitat de l'ensenyament i a molt de professorat. De moment, la Conselleria no ha aportat cap dada oficial, però pel que ha pogut esbrinar el sindicat, les retallades afecten a totes les especialitats. Ara bé, hi ha algunes que s'emporten la pitjor part. L'Èuscar, per exemple, passa de tindre 4 docents a tot el País Valencià a tindre una sola docent, que a més s'haurà de desplaçar d'Alacant a València. La resta de professorat desapareix i l'oferta la redueixen al 50%. Passa el mateix amb àrab, passa el mateix amb espanyol per estrangers, que se carreguen moltíssimes places. En el cas de l'EOI virtual, la situació és encara més greu. A nosaltres, com a escola oficial, directament ens que es tanquen al 100%. Llavors són 36 professors que l'any que ve seran redistribuïts en la resta d'escoles oficials. També és cert, per exemple, que clar, han fet una mentida de que s'envien a les escoles oficials presencials, però, per exemple, Castelló de la Plana rep 2 professors de virtual, però al mateix moment retallen 1 i mig. Jo parlo de València, que és el que més conec. Llavors és un poc una fal·làcia, és una mentida. L'STPB treballarà per crear una plataforma unitària amb la resta de sindicats, professorats i escoles oficials d'idiomes per fer front a aquest nou atac del Consell a l'educació pública.